El delegat del govern, Eudald Casadesús, ha afirmat que considera que cal replantejar el projecte de la Mata a la Selva, ja que, si bé assegura que és necessari, es va planificar en uns moments on hi havia una altra situació respecte als moments actuals. Red Elèctrica ha dit avui que ara no es pot canviar tot el projecte. L'aprovació dels pressupostos de la Generalitat ha desencallat la construcció de grans superfícies comercials a Salt, Quart i Fornells. A Fornells de la Selva ja hi ha empreses que s'hi han posat en contacte. Salt compta amb més de 2.000 fanals fora de la normativa europea, que no permet tenir làmpades de vapor de mercuri d'alta pressió. Per això l'Ajuntament les haurà de canviar. Girona farà un nou festival a l'estiu centrat en el mapping, unes grans projeccions audiovisuals sobre façanes de la ciutat. Així es vol posar en valor el patrimoni històric. El central del Girona, Xus Herrero, espera tornar aviat a l'equip, malgrat que encara té algunes molèsties al genoll després de la lesió. Fins i tot diumenge podria anar convocat. Bon vespre. El delegat del govern a Girona, Eudald Casadesús, aposta per replantejar el projecte de la MAT per al ramal entre Santa Coloma i Riudarenes. Considera que es va planificar en un context en què sobredimensionaven els projectes i que segurament es poden millorar alguns serrells. Casadesús ho ha dit en una entrevista pel programa Parlem-ne de Televisió de Girona, que s'emetrà avui a 9:45 del vespre, on el delegat també ha repassat altres temes d'actualitat de les comarques gironines. Jo crec que s'ha de saber escoltar el territori, s'ha de poder argumentar el per què sí, el per què es tira endavant un projecte. Jo crec que ha passat l'època aquella de dir, escolti, mira, això s'ha de fer i s'ha de fer, no, escolti, això s'ha de fer, doncs s'ha de poder explicar bé el per què s'ha de poder fer, s'ha de poder raonar els arguments, i a partir d'aquí, si aquella és una cosa doncs, que realment és necessària, doncs, com s'ha dit, per les funcions que s'ha de fer, doncs, escolti, allò s'ha de fer el màxim d'esforç perquè vagi endavant. Ara, en aquests moments, doncs, jo crec que intentar fer doncs, una petita parada i analitzar-lo a fons, jo crec que s'hauria doncs, de replantejar. Totes aquelles coses que passen al territori de Catalunya, en sigui o no en sigui competent el govern de Catalunya, el govern de Catalunya ha de prestar-hi atenció i ha d'intentar ajudar a que allò, doncs, els problemes que pugui haver-hi es puguin reorientar. Red Elèctrica ha afirmat avui que està oberta a fer modificacions puntuals al projecte del ramal de Riudarenes de la MAT, però no a canviar-ne el recorregut. En explicacions donades a Televisió de Girona, un portaveu de l'empresa ha explicat que precisament ara que s'està fent l'exposició pública és el moment per millorar el projecte presentat per l'empresa i resoldre aspectes puntuals, com ara la ubicació de determinades torres. Segons el portaveu, s'analitzaran totes les al·legacions, però el que no es planteja és canviar el projecte en la seva globalitat, ja que el procediment administratiu ja està avançat i assegura que cal començar aviat les obres per garantir el subministrament fins a Riudarenes. Des de la companyia s'ha assegurat que es continuaran celebrant reunions amb els ajuntaments de Riudarenes i Santa Coloma de Farners per millorar el traçat allà on sigui necessari i que després la decisió dependrà també de la Generalitat sobre com es reflecteixin en el dibuix final. D'altra banda, diversos representants de No a la MAT de la Selva es reuniran demà amb diputats al Parlament per expressar-los el seu posicionament. A més, avui a l'Espai Entrevista, i tan bon punt acabi l'informatiu, entrevistarem el portaveu de No a la MAT a les comarques gironines, Joan Martí, per analitzar l'actualitat de la línia de 400.000 volts a la demarcació.